Germans i germanes estimats, és la Pasqua granada, corulla dels fruits de l'Esperit atorgats a l'Església en benefici de tota la humanitat. Tots aquests dons són fruit de la Pasqua de Jesucrist. Per això l'Evangeli que acabem d'escoltar ens ha portat al vespre del dia de Pasqua, el primer diumenge de la història, el dia que el Senyor s'alegrà contemplant el que havia fet, la gesta que havia obrat. Quan Jesús es posa al mig dels deixebles i els diu per dues vegades «Pau a vosaltres», que ho digui dues vegades indica que es tracta d'una cosa important. Efectivament, la pau, en tant que plenitud de vida, és el do messiànic per excel·lència, el do que el Déu de la pau fa a la humanitat com un dels fruits de l'Esperit que el Senyor dalt la creu va lliurar al moment de morir. La pau que dona Jesucrist no és tant absència de tensions i de conflictes com una serenor interior al fons del cor, nascuda de la fe de saber-nos perdonats i estimats entranyablement per Déu. I és fruit també de la confiança que Jesucrist porta a la història de les persones i la història de la humanitat cap a camins d'alliberament, de salvació i de plenitud. La pau de Jesús, que és do de l'Esperit, fa entrar la seva llum en el nostre interior per veure'ns a nosaltres mateixos, per veure els altres i tot el que ens envolta des de la perspectiva de la victòria pasqual de Jesucrist. I al mateix temps, aquest do ens obre als altres per ser portadors i artesans de pau. Aquesta pau cal nodrir-la, però, amb la pregària i amb l'amor a tothom. Per això la pau de Jesucrist pot persistir malgrat les dificultats. Tal com diu l'Evangeli segons Sant Joan, «En mi trobeu la pau. En el món passareu tribulacions, però tingueu confiança. Jo he vençut el món». En fer-nos el do de la pau, el Senyor s'alegra contemplant el que ha fet. Després de donar-los la pau, Jesús, tal com hem escoltat, a l'anar damunt dels deixebles per significar que feia una nova creació i els digué, «Rebeu l'Esperit Sant». Déu, segons el relat del llibre del Gènesi, havia alenat per infondre l'esperit de vida al primer home. I ara el Crist ressuscitat alena sobre els deixebles per comunicar-los la vida de l'esperit. I aquest do fet als deixebles al vespre de Pasqua té un esclat de vida i de gràcia en el dia de la Pentecosta que arriba a tots els que creuen en Crist, tal com hem escoltat a la primera lectura. Jesús comunica l'Esperit Sant per perdonar els pecats, per perdonar les nostres opcions contràries a la voluntat amorosa de Déu, els nostres comportaments dolents. Jesús confereix als deixebles el ministeri de perdó que ell havia exercit durant tota la seva existència mortal. I ho fa com a fruit del do de la seva vida fins a la mort i de la seva sang vessada a la creu. Gràcies a Jesucrist i a l'Esperit, els cristians ens sabem perdonats i reconciliats en Déu Pare. Ens sabem animats per la vida de l'Esperit que ens infon coratge, ens consola, ens protegeix davant el mal, ens porta cap al coneixement de la veritat. I això ens és font d'alegria,
de riquesa espiritual i de compromís a imitar Déu, perdonant sempre que calgui i afavorint la vida i el bé dels altres. Si ho fem així, el Senyor es podrà alegrar contemplant el que ha fet. Envigorits ja per la seva pau i portats per l'Esperit Sant, Jesús confia una missió als deixebles i a tots els qui pel baptisme seran els seus continuadors. També a nosaltres, doncs. Diu, com el Pare m'ha enviat a mi, jo us envio a vosaltres. Són i som enviats a testimoniar Jesús i a continuar la seva obra. Per això, tal com deia Sant Pau a la primera lectura, l'Esperit distribueix a l'Església dons diversos a cadascun dels batejats perquè serveixin el bé de tots. La missió que Jesucrist encomana als deixebles i a tota l'Església prolonga la missió que el Pare li ha confiat a ell. L'Esperit serà la força que, a través del testimoniatge i de l'acció dels cristians, transformarà els cors en vista a transformar el món segons els ensenyaments de Jesús. Així, el designi diví d'amor envers tota la humanitat es podrà anar fent realitat. Ser enviats per Jesucrist amb la força de l'Esperit és la nostra grandesa i la nostra responsabilitat. Déu confia en nosaltres per la difusió del seu missatge radicalment alliberador i salvador. Si ens deixem portar per l'Esperit en aquesta tasca, potser que constatarem que es crea una sintonia entre el nostre anunci i els desitjos més profunds del cor dels qui ens vegin o ens escoltin, com va passar a la gent que va ser testimoni de la primera Pentecosta. Així, el Senyor es podrà alegrar contemplant el que ha fet. Jesús ressuscitat, com el vespre de Pasqua del qual ens ha parlat de l'Evangeli, no cessa de venir enmig dels seus. Fruit de l'acció de l'Esperit Sant sobre el pa i el vi, serà present en el sacrament eucarístic per donar-nos vida. I per la participació del cos i de la sang de Crist, l'Esperit actua per tal d'unir en un sol cos tots els qui formem aquesta assemblea i tota l'Església estesa d'Orient a Occident. És la conseqüència del que sentíem de Sant Pau a la segona lectura. Tots nosaltres, siguem del llinatge que siguem, hem estat batejats en un sol esperit per formar un sol cos. I a més, tots els batejats estem habitats pel mateix esperit. La seva presència en el nostre interior satisfà la nostra set existencial més profunda. L'Evangeli ens deia que els deixebles s'alegraren de veure el Senyor. Nosaltres ens alegrem de tenir-lo enmig nostre per l'acció de l'Esperit. Tant de bo que també el Senyor es pugui alegrar, tal com deia el Salm, contemplant el que ha fet. El que ha fet per mitjà de l'Esperit en l'Església, en la nostra assemblea i en cadascun de nosaltres. Glòria al Senyor per sempre en aquesta Pasqua granada, per totes les seves obres, que li siguin agradables els nostres cants de goig i d'agraïment.